mai. No diré que no m'agradi parlar perquè és una, però ja com mai. Quan dormo, no parlo pas que jo sàpiga. És un turment tenir un home tan callat. En Josep tampoc és massa comunicatiu. Ja estan fets un bon parell, ja. Més bons no n'hi ha. Ai, però el temps imposa. Com que sospesa tant les paraules. Semblen sentències de jutge. És un home molt sencer. Sentit, de bones opinions. Sembla saber, cec i això. Però tot seguit es veu aquí, un tros de pa. Com el meu somito, si m'hi treien la dèria de no deixar-me parlar. No sé com més d'una vegada no m'agafa alguna cosa. És que també em fas una massa. Vols dir? Els homes no es fan cap que estem tot el dia soles i que arriba un moment que necessitem comunicar les nostres coses. Ai, mare, aquest moment que tu dius jo el necessito des que llevo fins que me'n vaig allí. I en Jaume, no és perquè sigui l'home, però s'ho val i s'ho guarda. Li has de treure les paraules amb tenalles. Si ho havíem ser abans... Hauries fet el mateix. Ai, el fillet de la meva. Només de pensar que no m'hagués pogut casar amb ell, se'm posa la carta de llit. Jo sense el meu Jaumí. Oh, jo posar-me allí amb un altre home que no fos ell. Ai, mare, quina vergonya. Que hauria estat el teu marit. Esclar, però m'hauria fet molta vergonya. Bé, què volies? Jo? Ah, sí, aquell deixat-hi. No serà pas per poder-me desfogar, perquè amb ell, amb això de deixar el pis, està més callat que mai. Afigura't el que li he dit, veient-lo donant voltes d'un lloc a l'altre. Vas? Ai, mare, sembles els cavallets en un dia de festa? Dones voltes i més voltes? Estigue't quiet una vegada. Mami s'ha agradat el cap i s'ha sentit. Au, fes-te enllà! I allí el té. Quiet, que sembla que li vagin a fer un retrat. No es mou ni per respirar. Són tants anys de viure. És tota la vostra vida condensada entre les quatre parets del pis. Són els records, les penes, les alegries, tot això que no s'oblida mai més. Ah, vaig entrar amb el vestit de jo. En Selma també. Feia baix de veritat, el dia. I tenia un morro. Més que res li tenia por en Jaume. Una por de... Ja m'entens, oi? No el vaig deixar que s'apropés en una bona estona. Com els dimonis se l'endurien. Després... Ai, senyor, després... Ja són ben ximples les dones, ja. No, som dones. Dones ximples, sí. No, dones únicament. Mira, Què vols? també he deixat alguna cosa més. Ja m'ha semblat. Veuràs. No voldria que tu prenguessis malament. No ens coneixem d'avui. Això és el que m'he dit. No ens coneixem d'avui. I ella també ho faria per mi, si jo. Què és? Que jo, sense que ho sapigués en Jaume, sempre he tingut la il·lusió de que em fessin un bon enterrament. I anava fent racó, saps? I avui ho he tret. No és molt, perquè una no n'aforrana gaire. Però pren la bona voluntat. No. Pren-ho. Per mi ets més que una germana, molt més. Te'ls dono d'acord. Jo no m'hi he volgut donar més, però només he recollit aquesta miqueta. Gràcies, Pona. Però no puc admetre de cap manera. Guardes per allò que es destinaves. És una niciesa, un cop morta, que m'hi portin com vulguin, que jo sé que les hores... Entre nosaltres. Apa, dona, pren-lo. No, Pona. Si no l'has pres, no em dirigeixis més la pàgina. Són ben teus perquè jo me'ls dono. Tu no diu res. Però ja veig que passeu sempre amb ell. I no fora just que tenim jo uns diners que no sé què fer-ne, vosaltres. I a més, que d'aquí que deixi de respirar ja no n'he recollit altres. Tens un cor d'or. Moltes gràcies. Ai, mare, per què m'abraça? Plora? No està res. Tu també ho fas. Una és una i... En Jaume ja ho dic, que sóc fluixa de molla. El que tens és un cor molt gran i sensible. Bé, pren-ho. Comprendràs que agraït amb tota l'ànima no hi ha que admetre'ls de cap manera. És a dir, que me'l rebutja. Comprèn. Vols efecte fins a deixar que m'ataca per
quan una té una bona pensada, que es vegi més creada així. Són meus, ben meus, és a dir, teus perquè jo te'ls dono. En Josep no m'ho perdonaria mai. Et diria que no sou vosaltres, que ja teniu fills. Gràcies, però no ve a admetre'ls. I per què ho ha de saber el teu home? Amb els anys que portem de casats no li he amagat mai res. A més, vosaltres també us trobeu en el mateix cas. I això de descollar un salt i vestir un altre... Sí, vosaltres amb 5 fills i... Mira que nosaltres anem a casa del noi. No sempre els fills poden ajudar-los, i un raconet mai és de més. I vosaltres, amb tota la colla... Tenen les seves obligacions, i prou mal de caps. És a dir, que me'ls he d'entornar. Sí, Això són renius. Entre nosaltres. Apa, dona, pren-lo. t'ho agraeixo, però no puc. No obstant, si hem d'anar a molestar algú, Aquesta sí que és bona a molestar. perdona, volia dir demanar ajuda. En Jaume n'estaria tan satisfet com jo mateixa. Em consta. Bé, és que no me'n sé venir que me'l rebutgi. Quin fort té. I tu quina mossonària de grossa. Bé, me'n vaig a dalt. De què? Ja deu tenir el peu descorregit d'enyorament. Ai, no, pobret, que estaria horrorós amb el color trencat. Vaja, que li diu el vostre home que m'heu arrempat. Oh, que ets tu, fill! No dissimuleu, no, ho heu fet amb tota la intenció. El mal pensat. Per mi, en Jaume i nostre senyor. Vaja, tu no mireu cap, Déu me'n reguard. i un de Jonet i Ros, d'aquelles que gasten bigotet. Ai, no, que fa pessigolles. Com ho sabeu, patua de plona. No me'l pensis, Lluís. No es pot parlar amb tu amb seriositat. En Jaume, en gastava un d'aquests tan recinxolats que em feia. Passigolla, ja ho heu dit. Trapella. No tens 5 cèntims de set. Bé, ja no us dono més audiència. I me'n vaig a dalt. Adéu. Adéu. Ja li deia, ja ho corregir-li. No? Això sí que no. No esgarrillis la pau de casa, que els homes sou molt mal pensats. I jo no estic per brocs, no, fill? No. Adéu. Hola, mare. Hola, noi. Ben sol. Sí, amb la torna. Com? Sí, dona, la negra que porta al damunt. Paciència, fill. I doncs, si la paciència és l'aliment dels pobres. Temps millors vindran. Benvinguts siguin, si és que arriben a temps. Els temps canvien. Sí, no és tan llarg el badall, que a vegades em temo que la boca digui prou. Ja fa 2 anys, oi, noi? I el ball que encara em toca ballar. Qui sap? L'estoma, que és el que ho sap. Sempre em toca ballar amb la més lletja. A la Rosa, esclar. De vegades... No, mare. No cal que em conformeu. Jo sóc optimista per temperament. A mi no hi poden ni les penes, ni les privacions, i ni tan sols la fam. Jo, enmig d'una negrofes intensa, sempre veig un llumet. Això sí, lluny, molt lluny. Però llumet, a la fi, que és suficient perquè jo em digui... Perquè han de ser terra les tenebres, quan hi ha un sol tan vell i vivificador. I mai no fa el pessimisme. Sí, noi. I la Rosa? Com? Encara no ha vingut? No. Què hi farem? Sempre arriba tard. Haurà tingut alguna cosa a fer. Tard, havia de fer tard. Ara jo ja hi estic fet, però abans de 9 mesos em tenia la sang fregida. Aprofitaré la seva tardança per veure si em rescau un petit deute, pendent, com un amic. Mira, en Josep. Hola, pare. Hola, Lluís. Què? Treballa? Perquè no sigui dit ni de dents quasi. Això dels privilegis no fan sols. Teniu raó, sempre hi ha un pitjor. No, molts pitjors. La vida és cruel, però les obres ho són més encara. Ja no compten ni la bondat, ni l'honradesa, ni res de tantes coses que d'altres temps comptaven. I què hi farem? Cal prendre d'altres persones. I pobre d'aquell que pretén revelar-se, que ben aviat coneix la rancor del desengany. Comprenc vostre amargor. Després d'una vida de treball i de sacrifici, calia esperar més. El vostre semblant diu ben clar que la vida és injusta amb vos, i amb la mare. Penseu que si jo podia,
Coneixem, Lluís, no cal que et justifiquis. Qui ho faria no pot, i aquell que deuria i podria... Anaves a sortir? Ho vaig a veure si cobro, que no cobraré un petit deute. Total, gimnàstica de cames per fer més gana. Ves, Pissat. Fins després, doncs. Molt bé. Perdoneu-nos que ahir no vàrem venir a felicitar-vos. No teníem altra cosa al cap. Però és que vaig anar a veure un amic, d'en Xavier, un mestre d'obres. I després d'estar-lo tota la tarda, on va venir, em va dir que potser, a l'estiu, quan allarguen els dies, podria ser que fes falta un manobre. A l'estiu? Doncs ja et pots morir de gana, ja tens una il·lusió per anar vivint. En canvi d'altres... No sé què en creus, tu també. No, res. Bé, tornaré després a cercar la Rosa, si m'és possible. Com no? Vulguis. I si no, ja vindran a casa, noi? Doncs fins després o fins demà. Adéu. Que vindran. Vindran. No dubto d'ells, dubto de tots. Fins dels teus fills. D'ells, de mi, menys de tu, de tot. Tu ets mare. I ton pare. Jo pare. I ja ho veus com ens trobem. Temps dolents. I cors mesquins. Què ens resta del més creat? Tot el que estimaven fer per la nostra llar ha desaparegut. Desgràcia. Desgràcia, sí, però amb desgràcia i tot, no és just que ens trobem com ens trobem. Tenim com tenim 5 fills. Pobres. Els temps són dolents. Sí, d'acord, els temps són dolents. Però no és prou, mira, no és prou per veure'ns com ens veiem. Van justos, que tenen fills. De fet, tenen pares i sobretot mare. I una mare se les té a casa cobert de tota necessitat, costi el que costi, o pel contrari, que es té molt poc aquí dintre. Ets injust amb ells. Quan no fan res per nosaltres, és que veritablement res no poden fer. Tan bons com són i com ens volen. Què en tens de dir la lluençó, Res. I de la nòvia, la pobreta, però el té el seu marit, que fa 2 anys que no treballa. Què en tens de dir d'ella, digues? Res tampoc. I de l'Aleix, què? El mateix que del Ramon? Res. Però no tenim res a dir d'ells. Nosaltres, els seus pares, hi ha dies que no sabem que hem tingut el pare. I això, després de treballar per consuar, per pujar-nos i fer-nos grans, no és just que succeeixi ni tindria que succeir. Calla, que no saps el mal que em fan les teves paraules. La veritat no sempre té molt. Nosaltres no som rèmores, Elvira, no ho som. Ells... Sí. Ells són ells. I tu sempre tens una paraula a la boca per defensar-los. Que immensament sublim són les mares. És amb vosaltres, amb qui Déu ha donat idea a la seva grandesa. Pobres de vosaltres. Una mare ha pogut pujar 5 fills. I 5 fills no poden mantenir una mare. És que Déu ens ha deixat la seva mare. La porta oberta! Teniu la porta oberta! En Lluís l'haurà deixar. Va, Jaume, va. Endavant. Que si ve el torn de l'any, digueu que passi la mercè de passar per cap al mai. Tanmateix, us heu decidit. Esclar, perquè nosaltres... On és? Què vols, ai mare? Pensa que hi ha molt a fer. Això és digne que no raó. No, és digne que siguis greu. A la meva petita pensió anava molt d'interès a veure el noi. I no perquè sigui el noi, però esclar. No et sembla que pot parlar amb tot sol? Molt bé, calla que parlaré jo. Trobo que heu pensat en cercar de tots no sempre mireu millor. Oi que sí? Clar. I esclar, perquè nosaltres... Mai no calleu. Jaumet, fill, em tens mal
sense sentir com si t'agatissi molt en dintre un raig. Sota m'esborrollo de sentir-te. Si jo tenia de deixar què? Semblaria que deixava bocins de la meva ànima dintre d'ell. Sí, en broma, faig 65 anys i vist que els pares l'estrenaren. Bona jo, sort, Jaume. Mateix et dic. Ja ho saps, com? Ja I ho tu, saps. a casa del noi. A casa del noi no. A casa nostra, a casa de tot. Bé, sí, és igual. Ai, mare! Vés-te acostumar a dir a casa del noi. Què vols dir? I més que res, observa la pensioneta. I creus que... No, però... Que duri, Jaume, que duri. Home, és que si fos el que tu suposes, no tindria perdó de Déu el noi. Vaja, que aniria tot una cosa mental i negra. Noi, Jaumet, se t'ha canviat el color, què tens? Un dia més que ell. Ah, Mira, així no li vindrà de nou. No vull pensar-ho. Fora que passa, no. apa, anem. No vull ser pessimista. No la voldria podrissar. Anem, Jaume. Ja vaig, dona, ja vaig. Faràs la Marcel. Estigues tranquil. I escolta, no us manco cap. Disposa. No, gràcies. És a dir, que no me'ls vols. No, gràcies. El que ets clar, res, molt bé. Però no cal. Gràcies. No és per compliment. O podem, però ja ho saps. Amor, res, no. Ai, mare, també, què fa ara aquest home? Fa esclau, si et sembla. Oh, I conforme, no podràs mai. Quan vulguis. què et passa? Et veig d'una mena de manera que es tornen els ulls. Totalment. Vés aquí. Que cal per fer la fava. Pobre. Ai, ara anava a dir després. És el costum. No me'n sabré venir. No me'n sabré venir. Vas estar creixement, que vaig pensar que molt d'or. Tenen més sort que nosaltres. Com tanto els nois? Si haguessis fet cas de mi, per nosaltres dos, no els hauríem desforrat tots els diners, no. Els feien falta ells. I nosaltres què ara? Josep, En Jaume tan sols té un fill amb 3 mainades i ja veus, si més... en canvi nosaltres, 4, 5 fills teniu. Quatre. Fills. 4. No vols perdonar encara? Va fugir, allà ell. Per mi és mort. No diguis això. Que sigui feliç allà on ets. Sí, però que no se'n recordi mai més d'aquesta llar que va abandonar covarament i amb ell els seus pares. La seva ficció per la boxa, la seva joventut... Jo també he estat jove i mai vaig tenir horror al rei, saber si vols, però ple d'afecte que les llams del meu pare sortien. El món no és el que és, ni possiblement serà molt temps el que és també ara. Conforme, però si l'estimació dels fills vers els pares no ha de ser immutable, jo renego de tot, de la vida i de tot. Bé, de tot, menys de tu. Ell ens vol. Tu no el volies deixar ser butxejador. Ens recorda molt de nosaltres. Ens escriu, i tu ni es no llegir les seves cartes. És el més petit, i ens estima molt, ho sents molt. Ens estima, alluny. No em convenç aquesta estimació. No siguis rancuniós. Sóc com els altres van fer. Bona nit, mare. No sou. Hola, mare. Com estem? Bé, vosaltres, és res. Bé. Tens molt bones entrades. El que tingueu al sud, deu-lo desdibuixada. I vos, pare, no l'hauríeu de deixar de la mà. Ah, creus que sóc jo que no l'ha de deixar de la mà? Parleu amb un to. Ho creus? Digues. Jo. El Jaume, aquest dematí he trobat el Ramon i la Rosa parlant amb el Jaume.
i mortificant. Ho creieu? Sí. Així serà quan així ho dieu amb tanta unanimitat. Jo ho definiria d'una forma molt diferent, però és igual. Deixeu-ho així si així ho voleu. Josep, nois, deixeu-ho córrer. Té raó, mare. Anem al motiu de la reunió. Sí, serà millor. Un xic de paciència. A més, el temps que trigui per arribar a l'Aleix. Però, mare, us manca alguna cosa? Que no ho sents, Alfia. Si ens manca res, diu el gran. No! Com que res no ens havíeu dit, em sembla... Quan vosaltres res no veu notat, no sé què us tenia. Digueu-ho, cels. És que havíem de venir a la vostra porta a demanar-vos una boina? Pare, És que havíem de fer-ho? Parleu-vos, repeteixo, d'un to tan agre que la veritat molesta. I els teus ni vull suportar. Ho has entès, en gran? Perdoneu. No ho oblidis del teu compte i govern. Bona nit. Aleix, Perdoneu, sí. Oh, estem a la nit. com està el Josep? Bé, gràcies. I la nena? Mostrosa com una popa, per ara. I molt mal criat. Home, com que és filla única, I vols veure què? Cada dia jo. Com us trobeu? Bé, fill, bé. De veritat? De veritat? Com t'he dit? Bueno, ara que hi som tots, si us sembla, podríem començar. Moltes pressa tens, Escutxa, de veritat? No, no és això. Seu. Tu, Lorençó, ets el gran. En tu fruïda amb els olls del primer fill. Tu, l'ordre, has estat sempre l'única mestressa de casa. Tu, Aleix, segons els teus germans, sempre has sigut la vineta d'ull de la vostra mare. I tu, Ramon, com a més petit. Josep, Bé, sí, vull dir, els que sou a vora nostra. Tots quatre heu venut ajuda nostra sempre que les nostres mans estan. Ningú més que aquest, ni aquest més que tu. Tots quatre per un igual. Nosaltres us ho hem donat tot sense mesurar el que donàvem. No ens recava res per veure els grans i feliços a la vida del nostre ras. Mare, no us agraïm i estimem amb el cabal. No feu sinó complim el vostre deure. estàs cansat. Ja arribarà el dia del repòs. Ja anem, Mare, Us vaig de dir el motiu de veure reunir. No veieu en el vostre pàl·lid de la vostra mare el crit de dolor que llença envers vosaltres, envers els vostres cors de fills? No el veieu? Ho haig de dir jo? I aleshores vam festejar-ho tot. Mare, Nosaltres mai no podíem pensar en Teresa, no ho digui. mai no podíem pensar, res no ens havíeu dit. Egoistes, més que egoistes. Josep, De què esteu fent? Filles de Déu. pare, Vosaltres, els fills que no heu vist o no heu volgut veure el que era la vostra obligació. prou, Josep, prou. Mare, De callar. Va, Joan. No hi ha pitjor sort que aquell que no vol sentir, ni pitjor cec que aquell que no vol veure. Abans de demanar-vos una set d'aigua, quan no puc dels altres del donar, volia mort en un racó. Per mi no us volia demanar mai res, res, ho sentiu? Perquè quan es tenen 4 fills, Josep, 4. S'arriba on nosaltres hem arribat. Abans de trucar a la seva porta se'ns haurien de segar les mans i ofegar-se la veu al coll. Corts, més que corts. noi, pare, us prego. Uns pels altres cots heu callat per no veure quina era la vostra obligació. Per no carregar aquesta càrrega tan feixuga. No, Però si mai no us he demanat res per nosaltres, no podeu fer per ella. Per
la meva companya, per aquesta santa dona de la que sóc carn i sang. Per ella us demano un alboix, una caritat. Que si així i tot us feu els sorts, llavors us exigeixo, sisplau, per força, que compliu amb la vostra obligació, com nosaltres complirem amb la nostra. Ho sentiu? Tu no ploris, ho sents? No ploris, que no et mancarà allò que et necessitis, encara que hagi de batejar-vos a tots. I tens dret que es cuidin de tu, després de treballar, suar i patir per fer-vos grans. I tens dret, Elvira, i tens dret. No són Però dolents. tampoc són forts. T'excites i després... No podia callar més. Em calia fer-ho. No vull que tots i serà per dir si tu podríeu donar raó on és el nostre passamenter. Ahir la vostra mare em va dir sense provar un tros de pa. Més de 40 anys de matrimoni i 4 fills. Vosaltres teniu la paraula. Guanyen poc. Gairebé no poden complir les necessitats del seu. Però vosaltres també ho som d'ells. Ens el ferit juntament amb les nostres paraules. Jo, per la meva part, no crec ser un mal fill, i tampoc crec que ho siguin els meus germans. No ho sóc. No sabeu el que sento com a mare? I jo també. Endavant, el gran. Endavant. Mare, creieu que hauríem permès saber que això succeís? Qui ha de creure en això? Per què som mal fill? Jo guanyo 62 mensuals, em pago 12 de fills, som 4. Calçar, menjar, vestir, no puc. Més amb tot, compteu amb el que jo pugui. Gràcies, noia. Mare, vos sabeu com ens trobem nosaltres? En Lluís en 2 anys m'ha treballat 6 setmanes. I de fer combinacions per solament anar tirant. No és que no vulga. No em coneixeu, veritat, mare? Esclar que sí, noia. I el teu pare també se'n fa càrrec, oi? Oi. I tu, Aleix? Jo què? Guanyes un bon sol. Ni pogués plorar amb els tutuits. És innegable, Aleix, és innegable. Ja sabeu vosaltres. Guanyo 200 euros al mes. Em pago 52 de lloguer. 15 de tèrmics de moble. 8 de ràdio. I entre metges i medicines per la nena se'n van els més. Cap comptes. Pobre Aleix. Com es veu, tu tampoc pots ajudar. Tu agraint com si ho fessis. Oi, Josep? Oi. Però, per tant, compteu amb mi tot el que podrem. I tu, Ramon? Oh, bé, jo, per mi no tinc un gran sou, però això no fos impediment si no tingués els pares de la Carmeta. Els pobres no tenen cap altre fill. De cap manera. Per nosaltres no deixin aquests pobres dents al carrer. Tampoc us hi pot deixar vosaltres, pare. No tens lloc per ell, Lorenzo? No, jo ja he dit que no. Però potser el Ramon en té. Jo ja he dit el meu. En canvi, l'Aleix té un pis com un palau. Doncs el resta una habitació desocupada i encara unida per un llit de 5 pams. I tu, Rosa? Que no sabeu que he tingut que rellogar aquests fills. Res, Rosa, primer són els pares. I tant. Però si ens en paga tot de lloguer. Són 2 anys que Lluís no treballa. No us facins. Tals els fan que com els soldats pretorians es disputin les nostres pobres despulles. Els temps són dolents. Tant per jugues la càrrega de Déu del cel. No, Josep, no. No comunistes, que és comunistes. I un fàstic pescaran que en fan tots plats. Nosaltres, amb un jornal migrat, vàrem pujar 5 fills que encara tenien el seu pare. I ells tots 4 no poden fer-ho amb nosaltres. Eren altres temps. I altres cors, oi, jo, que gendrar sers tan mesquins. Calla, calla. Les turistes, les carteristes. No veus que t'estàs matant? Això no és el pitjor que li pot passar a un home. Sempre, després de l'últim dolor, hi ha el més punyent. El que s'enllà. Pare, crec que ja teniu la solució. Vos, mare, anireu a viure amb Ramon. Vos
Rosa i jo us passarem uns diners al mes. Jo, nois, si el vostre pare s'hi ve, No, però de què són fets? És que només portem de carpàs al damunt? Que on te són els sentiments de dintre? Ja ho veus, Elvira, ja ho veus. El que Déu i els homes ajuntat, els fills volen separats. Josep, És clar que... Nosaltres És provisional. no cerqueu excuses. És que el cel ens volia de caure al damunt i no fórem millors del que som. Ja ho veus, Elvira. Totes les nostres il·lusions s'han desfet. El nostre cor, la nostra llar, tot aquell cúmul d'esperances no queda res. Per obra d'aquí el vida, per obra d'ells, d'aquells que hem portat al món, per qui tots ens semblava poc. Cria fills del cel, cria fills per aquest pàl·lid, per aquesta freda, cria fills. Aquella dona, quina? la mare de l'Aleix. Ja t'havia entès, ja. Jo, en aquella dona, li dic mare. Ui, torrai. Què vols dir amb això? Res. Puc seure? Si estàs cansat, com vulguis. Gràcies. És molt interessant la novel·la. Això t'ho Sí, sí. Ja ho sé que a mi això no m'importa. Ho pregunto perquè puc esperar que l'acabi. Justament avui no tinc res a fer. Quina vida, noi? És el mateix que dir, i quin os que hi ha, Ximba. Ximple. Ximple, en molts casos, és noi decantador de veritats. Ja veig, ja que és interessant. Més que tu, sempre. Ho crec com ho dius. Esclar, ho vas començar d'avui i l'acabaràs al vespre. A què has vingut? Net, clar. A dir-vos que us podem donar els duros, aquests. Com s'entén? Fes-te encàrrec. Però que us cregueu que fabriquem moneda, nosaltres. Ui, per això vens amb aquests punts? No és que no vulguem. I què n'haig de fer jo si podeu o no podeu? Tenia la vella amb el cim posat de mosca morta per la seva cara. Bueno, Fet-hi a tu, seu fill. què vols dir? Jo soc la seva muller. Esclar, esclar. En el pecat sempre hi va la penitència. M'insultes? Pobre l'és. I quina toia que li ha tocat. Ella sí que té també. No saps que un adagi que diu? Quan t'hagis conegut a tu mateix, comença a estudiar els altres. Molt bé, però escolta un altre. Amb bastons no només s'estoven matassos. Ets un muller. Què em pots dir de la mare? Quin mal pots dir de la teva horrible sogra? Gràcies a la qual em passes les novel·les com si fossin bombons de xocolata. Havies dit que te n'anaves. No ho havia dit, però es veu que porto pressa. Més no tanta, que no et pugui dir quatre veritats. Que si t'havies aprendre la modèstia de pensar una miqueta, que ho dubto, potser serveix molt més que totes les novel·les caringones sentimentals que llegeix. No te les necessites. Ja que són regalades, escolta les dones. I vaja, de les quatre que pensava, te'n fer tant de tres, condensant la d'una sola. És la dona més inútil que he conegut mai. I res més? He dit que et feia gran de les altres. No em faig parlar més. Sí que t'ha agradat, perdona. Però és que cada muller estava plena d'hores. Bon dia, mare. Oh, noi, quina rosa. Molt bé, però abans deixeu-me posar escari amb el cistell, que deveu estar morta. Com que hi ha patates, fes un xic. No un xic, no, un bon tros pesa. Massa per a vos. Els vostres anys no us hauríeu de poder baixar tantes vegades aquestes escales. 4 pisos.
pare ho seria. Per Déu, Lluís, no li diguis, no promets. No, mare, no. Ets un bon home. Júlia, t'has mirat el foc. Ai, no, que no atrapen tantes coses. Pobreta! Vaig a donar-li una ullada. Que no te'n deu d'anar encara, oi, noi? Una va fer, tots us heu vingut. No és això, Júlia? Sí. Doncs recorda la noia i per tots els nens. Adéu. Molt bé, però abans, deixeu-me que us porti el cistell cap a la cuina. I bé, I del treball què? Ui, de la feina no n'hi parleu, que ell està renyit. a mi que no me'n parli. Però tu, que te'l faci ella, no és això? No sé com sou vosaltres també. No tan bons com vos, mare. Com gat i vos, sempre esteu igual. És estimació rabiosa que ens tenim. No sé què dubte. Crideu-vos al nineta de casa. Ai, que no vas a vestir. Bé. Vols fer un personet, reinet de l'àvia, eh? No, Per què no me'l vols fer? no en tinc ganes. Veus, m'has arrugat tota. Ai, perdona l'àvia, fineta, eh? Deixeu-me. Ai, noi. Que no sents la teva filla? Què vols que hi faci? O donar-li un premi? Com el vols fer? Ara no, la mare va fer una picadura. No em porta efecte. No em vol. Què vull fer? No em feu cas, mare. És una malcriada. No em vol gens. No em vol. Deixeu-la estar. Tu! És que no tens consciència que permets que aquesta pobra vella faci esforços de fraquesa amagant-se treballant? I encara deies, si en comptes de ser la mare, la dona del teu fill, és la teva criada, el garranxo, l'escaràs de la casa. I que no has vist ni has sentit a la nena? En lloc de posar-li a vivir, que fa furt de l'agost, podries haver ensenyat un xic més de modos. Ja et dic jo que si no fes tristesa, faria fàstic la manera que tens de pujar-la. Te n'anaves, no? És la ràbia i la indignació el que fa que me'n vagi. En veure com abuses d'una pobra vella tota bondat i obligació. Surt de casa. Quan vingui l'Aleix, digue-li que estàs morta de tant treballar, que no pots més. Digue-li que ell s'ho creurà. Et durà uns anys, vull dient. Pobra reina de la casa. Apa, que no t'hi cansis. Quin fàstic que fas. Quina falta hi fas que es donen certes cases. Fins estiu. Vaig a dalt a rentar això de la nena. Estava apagat el foc. Sí, li he posat carbó de nou. D'aquí una estona dóna-li una ullada. Està bé. Teniu la clau? Sí, ho deixaré amb sabó. Júlia, volia dir-te una cosa. Digueu. Això de la nena, que no en té cap mena d'estimació. És una xica esquerra. No em vol. No sé per què, però no em porta efecte. I això us amoïna? Sí, em fa molt de mal. I tu dies, m'entens? Insinueu que és culpa meva que la nena
això que imposi a la nena un sentiment que li ha de ser repulsiu. No facis que perdi la paciència i digui el que no veig ni vull dir. Repulsiu, estimar la seva àvia. I vull dir efectes, que se'ls guanyi. I per què no l'he guanyat? Digues. Si no perquè tu has posat tots els mitjans que no fos així. No has pensat mai el que faria l'Aleix si un dia sabia que la seva mare era orgullosa de la seva filla, perquè la seva dona havia posat tots els mitjans perquè així succeís. No has pensat mai que jo podria fer-li obrir els ulls, fer-li caure la vena que tu m'has exposat. Que m'amenaceu. Em defenso. Jo em deixaré de pitjar i anul·lar. Si vols, m'arrencaré el cor de bocins. Però necessito l'afecte i els petons de la petita. I això no ho perdré, costi el que em costi. Llavors, jo també m'hi posaré. I poc podré si no aconsegueixo que l'Aleix prengui una determinació que acabi per sempre amb aquest antagonisme. A la meva part, no n'hi ha gens. Perdona. Vos demaneu perdó? Ja ho sentim. Us busqueu el paper de víctima perquè és el més simpàtic. El que vulguis. A què ve que donar-me per la banda? Que ja no només. Em sento cansada, acovardida. Que caigui jo, però que se salvi la pau d'aquesta casa. És el goig del meu fill. Me'n vaig. Sigues convencida. I pensa que tan sols sóc una pobra vella, que cal tenir paciència per tractar nosaltres. Molta paciència i bona voluntat. No us crec de res. És el que vols. Que t'estimo amb tota l'ànima. Us sap greu, veritat? Greu. Greu la seva felicitat. Acaba la pivota. Pensa que sempre t'he volgut com una filla, ja que pegues la felicitat d'un dels meus. Ara, molt moixa. Però després segurament ho anireu a comptar tot al vostre antipàtic marit, perquè vingui aquí amb mals modos a cridar i baladejar. Júlia, de mi digues el que vulguis, però si et poses en boca el Josep, ho has de fer amb tots els miraments i respectes deguts. Per fi creieu les urpes. És que sóc una dona, no una santa. En mi t'ho consentiré tot, però guarda el respecte que li deus al pare del teu espòs, perquè amb això no t'exigiré. I les poques forces que tinc sabran sostenir-me fins a tant que hagin après a respectar els cabells blancs d'un home que ha deixat energies i salut per tal que tu tinguessis un marit capacitat per guanyar prou per poder-te passar llançada a llegir totes les hores del dia. Així, mireu-la, la pobra dona, la que tot diu que sí, la de la paraula suau, la que no parla per no ofendre. Josep, Sí, mireu-lo, que vingui amb ajuda vostra. Aleix, I el vostre filló també. Però què? Aquest es posarà de la vostra banda el temps just que ja trigui a obrir la boca. Perquè aquest és meu, em sentiu? Meu! No demano per entrar perquè ja sóc dintre. Ai, mare, perdona. Vaja, comprenc. Només cal veure-li la cara. Qui és vostè? Jo sóc la Bona i tu una llargandasca. Què volia? Volia veure aquesta víctima, però no això. Venia una cosa i ara en faré una altra. Una és una i... Bé, quan acabis ja sortiré. Sento dir-te que et necessito pel que tinc de fer. I qui m'obligarà a quedar-me? Jo, la Bona, sirena, pega fort, servidora. Bé, acabem. Serem... Tu ets una dona sense boca de vergonya, que estàs acusant de
encara que és de ximples preguntant-ho després de l'escena aquí presencial. 2 vegades he vist que la teva jove i en 2 se m'ha travessat. És eixuta per fora i per dintre. No, Què m'has de dir a mi? Conec el peix passat de 3 hores llum. I ets de pa de pessic, però d'un pessic d'aquell que demanes perdó pel mal que puguis fer. Jo he estat i sóc una marassa, però al costat teu sóc una madrastra de les que posen a les novel·les per entregues. si són bons, com puc dir-ne mal? Bo, vida, jo no hauria paït mai el que han fet amb vosaltres. Separar-vos és una ignomínia. És sols temporalment. No els de pes. Això calia tenir fills. Què podíem fer? Alguna cosa més, ai mare? Què més haurien volgut ells que... Quan es vol, es pot. Separar-vos. I quan? Quan més val l'escalfor l'un de l'altre. Dir-vos, vos per aquí i vos per allà. Baixa solució. No us hauríem quedar calps, no? Però aquestes coses, ai mare, amb una la regiren tota. Si és aquest el premi tants dolors i sacrifici, valdria més la pena vendre la casa i anar a lloguer. El que em fa més pena és que fa dies que no veig el Josep. Esperant a l'art. El que estàs amagat. Ahir el vam veure. Està reunit. No sembla el mateix. El pobre, Com s'oblirà ell, tan bo. Es trobarà sol. I pogués treure-li aquesta amargor. Qui el cuidarà? ja hi som. Ja hi som. Ja tinc les llàgrimes a punt. I quan les deixi anar faré feina. Bé, me'n vaig. Sols he vingut per veure. I com ja t'he vist i com t'he vist, me'n vaig. Ona, per Déu, si veus el Josep, no li diguis el que he vist presenciat. Fora capaç de venir i tenir-se la mateix. I això estaria bé, perquè les tasses. T'acompanyaré fins a l'escala, que vaig al terràs a portar unes peces. Arrencar! I doncs què fa la jove? Prou Que mateix d'arreu-me. feina a fer. La tindrà, però la deixa perquè li facis tu. Estàs molt desmesurat, la vida. T'estàs matant, creu-me, cuida. Té, ara voldria que sortís aquella per cantar-li el regle. Llagra, caixa! Deixa-ho fora, passa. Cuida pel vida, creu-me. Passa que tancaré. L'esguard en l'aire, però sense oblidar que es camina per la terra. Encara que ho fes, no podria. I de fer-ho, els teus ulls ho recordarien. No sorprèn. No havia arreglat un xic, que clar. Estàs com m'agrades. Mira't els meus ulls. No m'hi vull mirar, que són perillosos. Que els hi deixo. I tu a mi mateixa, de fer cas de les coses que ells em diuen. No t'ho puc dir. Estic contenta perquè has vingut tan aviat. Doncs encara havia tingut amb ulls. Vaja, un ximple. Per cert, què m'ha dit? Fes de manera que no treballi tant la Júlia o caurà malalta. No, ho sé, no vull que treballis així. Sí, no. No sé per què serà empàtic, no té per un pacients. Saps per què he vingut? Sí. Fa el mateix de cada mes. Sí, ja ho veig. Veus que hi ha dret? No, espera. Tot s'ha mirat d'estirar els vells. Ah, però no, que no s'ho creguin, Quan fa els seriós és quan m'agrada més. Mira quina aquí. No vull veure el fons d'aquests ulls tan negres. És que no és broma el que et dic. Sí, bona, tot s'arreglarà. És que ja estic cansada d'aguantar-me tota sola. És hora que un altre carregui. Júlia, que és la mare. El meu és d'ells, no? Pensa una mica. Pensa que els teus, si un dia ho necessites, no et donaran ni una set d'aigua. Passa pel teu, és el que Just, defensa'ls encara. no, però no diguis mal. Jo no m'he fet mai dels meus, per respecte a tu. Que tens alguna cosa a dir, tot de casa. Bé, deixeu-nos els altres i que tots estigui. M'agrada aquest personatge. Aleix, nosaltres ja hem fet prou. Ja fa 6 mesos. Fos una càrrega la mare. Ella sempre t'ajudava. No te'l desvagis. A la seva edat, La mare no sabrà mai d'estar una mà d'una altra. tant per això
això no. Però és